Hi ha un parell que m'han dit que els hi donés dos minuts per anar a fumar. Tu toca, home. Sí. Toca. No hi ha temps. A veure si... No, però que diu això de que venia de Gandesa i que era mentida i que vinc de Manresa. Gandesa existeix! És que és tot. La meva història dels llocs on visc i on vivia és molt complicat. Confusió? Jo havia viscut a Gandesa no fa ni un any, ara visc a Manresa. I el pròxim pas serà a Olesa o algun poble. No ho sé. Bueno, he vingut... Es fot molt dels nervis això de tocar l'últim perquè vas veient els altres i a més vas dient, hòstia, tinc res de tocar. Capullos! No. Jo he vingut aquí de parlar-vos d'en Patufet, l'heroi nacional del país, que... Ara sé que aplaudir-lo. Sí, i bueno, no, sovint és presentada com una història així d'autosuperació, de que una cosa molt petita pot aconseguir grans coses. Jo trobo que al contrari, que aquest és un relat burgès, que amb el final que té el Patufet ens demostra que si ets petit no intentis fer-te... No intentis fer-te el que no ets, perquè acabaràs ple de merda. Però bueno, això, vaig escriure aquesta cançó en una època que veia que m'estic fent gran, tot i que sóc més jove que molts de vosaltres. I no sé, aquelles coses de... intentar ser el que no ets. I res, es diu Patufet. Jo només volia ser gran, jo només volia escapar de l'infern que sé tan petit Thank you.
escala.